Tener conciencia y valorar lo que nos rodea, lo que nos soporta, el lugar donde pasa todo. Es el territorio, y todo el mundo tiene derecho a saber cuáles son y serán las conseqüències d'aquello que hacemos de él i con él. Jo, francament, estic molt preocupada per la situació del paisatge valencià. El paisatge va tindre una moda en els anys 2000, se van fer algunes cartes del paisatge, se va estudiar, però ara tenim un paisatge degradadíssim. Tenemos un déficit de cultura territorial importante y un déficit de gobernanza territorial importante entre esferas y niveles de gobierno, que son dos de los grandes problemas que tenemos en este momento en España, ¿no? Y cuando pones el foco en territorios como el valenciano, tú te das cuenta que cuando hay, por ejemplo, en la época de la burbuja inmobiliaria, hay una gran presión sobre el territorio, los mecanismos de control o son inexistentes o fallan. Es lo que nos pasó a nosotros. Quan parlem de cultura estem parlant de costums i valors, no? Faríem referència al coneixement del lloc on ho viu, el coneixement descriptiu, perceptual, la capacitat de poder entendre que és on estem, i en una fase un poc més evolucionada seria la capacitat d'entendre per què tenim el resultat que hem tingut on visquem, no? De tal manera que això te permet comprendre pautes, processos i també la possibilitat d'intervindre en les properes dinàmiques que volem crear dins del territori, no? La cultura territorial no és una qüestió de preservar o no preservar, és una qüestió de coneixement i sapiència del territori, és a dir, de l'entorn que s'envolta, perquè al final el territori és on passa absolutament tot. Ara mateix estem en un espai que precisament és un exemple molt clar de la importància que té la cultura territorial. Aquest espai anava a ser construït i destruït per el plan de la Devesa, però va sorgir un moviment ciutadà que s'anomena Els Salers per al Poble i que eren conscients de la importància que tenia a nivell ecològic aquest espai i el que va aconseguir és la paralització del plan inicial i poder preservar el ecosistema que tenim a hores d'ara. Al pasar tanto tiempo en el espacio virtual de las redes sociales, corremos el riesgo de dejar de mantener los pies sobre la tierra y de notar qué nos sostiene. Si nos pasa inadvertido el territorio, los intereses que se generan a su alrededor pueden depredarlo. Si nos adentramos en su gobernanza, tendremos los instrumentos de la planificación y la ordenación y quizás un futuro menos desterritorializado. El territori l'hem de salvar de la fragmentació. El territori hem de considerar que no és una superfície per urbanitzar ni per a construir carreteres, sinó que ha de tindre una continuïtat, perquè forma part de la nostra existència. La governança és un terme d'origen anglosaxó que podríem definir d'una forma aproximada com un bon govern en xarxa, no?, dels assumptes públics. En realitat significa una nova relació, com diu el diccionari de la Real Acadèmia de la Llengua Espanyola, entre l'Estat, el mercat i la societat civil, de tal manera que es pugui dur a terme un conveni o una, diguem, decisió mancomunada respecte de la cosa pública o dels assumptes públics. L'ordenació del territori és la política pública que dibuixa l'entorn on estem. Per això condiciona les oportunitats i debilitats que té el nostre territori. A veces ha prevalecido una determinada visión de qué hacer en el territorio en detrimento de otras visiones. Digamos, la visión productivista, los actores o los agentes económicos han hecho prevalecer de diferente manera sus intereses sobre las personas, por ejemplo, los ciudadanos, ¿no? El territorio no es de nadie y es de todos. Conocer el territorio es también conocer y participar en las leyes que lo gobiernan y los instrumentos de su planificación. Desde la Unión Europea a las leyes autonómicas, desde la Cátedra de Cultura Territorial a los movimientos ecologistas, es necesario que nos interesemos por todas las entidades que quieren cambiar el saber por el saber qué hacer con el territorio. L'ordenació del territori és una política pública, caldrà veure o caldrà fer reflexions sobre com s'ha desenvolupat o com s'ha aplicat i com podem aconseguir avançar des d'una perspectiva que ha estat majoritàriament la reactiva correctiva, és a dir, encaminada a corregir dinàmiques territorials inadequades. És fonamental que des de les normatives de la pròpia ordenació del territori es pugui desenvolupar una visió més prospectiva de coordinació de polítiques sectorials amb impacte territorial encaminades a coordinar les intervencions en el territori, però també la creació i l'afavoriment de normatives encaminades precisament a aquesta coordinació i a aquesta cooperació entre diferents termes municipals i entre diferents departaments sectorials de l'administració pública que afavorisquen l'adequada intervenció y construcción del territorio. La conservación de las zonas húmedas en la Comunidad Valenciana
depende mucho de dos factores, ¿no? Uno de ellos es la preservación de la urbanización y otro es que consigamos incorporar en la planificación hidrológica, en los planes hidrológicos de Cuenca, incorporar en esa planificación hidrológica medidas que fomenten una adecuada calidad de esas masas de agua y de esas zonas húmedas, que además la propia Directiva Marco del Agua Europea nos dice que las tenemos que proteger. Cuando miramos un territorio, tenemos que los poderes públicos deben estar pendientes de buscar un equilibrio razonable entre 4 pilares fundamentales. 1, la promoción económica. 2, la cohesión social. 3, la gestión ambientalmente sostenible de recursos. Y 4, la gobernanza territorial. Estos son los 4 pilares fundamentales que en conjunto indican si un territorio es sostenible o no. La LOTUB és la ferramenta legal que permetís desenvolupar els plans d'ordenació del territori i els plans urbanístics. A dia d'avui s'ha modificat perquè la realitat territorial és totalment diferent. De fet, s'ha modificat pràcticament la meitat dels totals dels articles presents i n'hi ha 3 punts que són fonamentals en la modificació de la llei. Un és la introducció de la perspectiva de gènere en el desenvolupament de la planificació territorial, després la preservació del sòl urbà i, per últim, l'adequació de la normativa urbanística de l'Estat en matèria de sòl per a garantir la seguretat jurídica. Hem arribat al moment en què la gent s'adona compte o s'adona compte en un moment com el que visquem ara, no? És a dir, que en el model de desenvolupament que s'ha replicat d'una forma estandarditzada, diguem que ahir n'hi ha alguns que guanyen o perden i habitualment quasi sempre són els mateixos els que guanyen o perden. Com poder canviar això? En aquests moments s'ha obert una possibilitat en la que realment es torna a la identitat, a la cultura, a la diferenciació que cada territori puga tindre per a plantejar estratègies adaptades. La cultura territorial es una herramienta para una sociedad mejor y choca con los intereses de aquellos que miran el territorio con ansias productivistas y como si no hubiera un mañana. Ante la depredación, se elevan los planes de desarrollo local, documentos participativos que quieren conocer las potencialidades y limitaciones de un territorio que permitan establecer las líneas de acción que movilicen recursos y garanticen la sostenibilidad en todos los ámbitos. La ordenació del territori com a política és el camp d'aplicació per excel·lència de la governança. És a dir, no es tracta de tindre una ordenació del territori tecnocràtica des de dalt, de manera exclusiva, sinó que es tracta de precisament fer participar la societat. El tema de la participació ciutadana és un repte al que s'enfronten les polítiques públiques perquè fins ara la gent únicament participava quan el plan ja estava fet, és a dir, opinava, no participava, que és la qüestió fonamental. Ara el que s'ha de fer és que la gent participi prèvia a la redacció del pla, de manera que se poden arreplegar totes les sensibilitats socials, aprofitar el capital social que tenim i una vegada tenim tot això, arreplegar-lo, plasmar-lo en el plan i després la gent pot tornar a participar, de manera que estàs duplicant la participació i contrastant la informació 2 vegades, el que te dona un resultat molt més òptim. És lògic que les persones necessiten infraestructures, les activitats econòmiques, suport d'equipaments i logística, etc. Ningú discuteix això. Vull dir, la qüestió és on col·loques o on pots ubicar cada cosa en el seu lloc per a que tot el sistema funcioni millor. No es pot tindre tot en el mateix lloc, no podem, diguem, transformar tot el territori perdent part de la seva funcionalitat. Els espais litorals tenen la peculiaritat de ser uns espais, uns ecosistemes naturals de gran valor, però també es caracteritzen per la seva fragilitat i a banda es veuen sotmesos a les pressions vinculades a l'activitat econòmica del turisme, un turisme que ha estat depredador, en tant també s'han vinculat l'activitat immobiliària i el desenvolupament de vivendes residencials que han fet una ocupació massiva del litoral. Tot el coneixement que se produeix a la universitat ha de ser pràctic, que l'expert acadèmic ha de ser un poc el mediador entre el tomador de decisions i el ciutadà. Per això és molt important conscienciar el ciutadà que participe. Això que suposaria que quan el ciutadà és conscient de la realitat territorial i ho considera una demanda social per a ser important i a ser incluït en l'agenda política. No serà igual. És a dir, la forma de produir riquesa, de com produir productes per al consum i serveis, la forma en què la gent viu, la forma en la que la gent es mou per la ciutat, es desplaça, no? La mobilitat, el consum, el tipus d'alimentació, és que no va ser igual.
¿Participar sin conocer? No parece una buena guía para acertar. Y conocer desde la niñez, porque el territorio es espacio y es tiempo, como nosotros, pero con su propio ritmo. La Cátedra de Cultura Territorial despliega ¿Qué conozco de mi territorio? Y los movimientos sociales y el periodismo ambientalista realizan sus aportaciones. Com a periodista ambiental m'he vinculat molt als moviments d'educació ambiental i una de les qüestions clau és que l'escola hauria d'estar molt centrada i molt pròxima a la seva realitat territorial. És a dir, els llibres de text haurien d'estar adaptats, no els llibres sinó els materials, tractar el territori. És a dir, si un xiquet i una xiqueta tenen un llibre que parla del canvi climàtic i la fotografia és l'ossa polar, no n'hi ha proximitat. Però treballar la cultura del territori, el patrimoni, els monuments, tot l'horta, treballar tot el paisatge que té cada persona en el seu entorn, el va implicar molt més, el va il·lusionar molt bé, veurà que pot actuar. Nosaltres, des de la Càtedra de Cultura Territorial, hem desenvolupat, per a fer més accessible el coneixement, una iniciativa, un projecte educatiu, una iniciativa educativa, que és la unitat didàctica que connecta el meu territori, que el que pretén precisament és totes aquestes qüestions que tenen que veure en la cultura territorial, que més que el concepte el que interessa és aconseguir desenvolupar-la gràcies a que la gent pugui involucrar-se i conèixer l'espai que l'envolta, és incloure aquestes qüestions dintre del currículum acadèmic de la formació bàsica des de primària i secundària, amb activitats obertes, flexibles, que fan que el professorat pugui adaptar-les a la realitat de cada territori de forma que siga útil i eficient per a cada realitat, perquè cada terme municipal o cada territori té les seues característiques, i aconseguir que des de les primeres etapes de l'educació la gent pugui entendre l'espai de vida que té i com se pot involucrar en la seva gestió i en el seu bon govern. Com a societat tenim una concepció temporal molt clara, no? Sabem qui som, d'on venim, quina història tenim, però no tenim tan clar exactament la dimensió espacial, és a dir, on visquem, no? És a dir, la gent tal volta no conega massa l'espai de vida on està, no? Crec que és molt important canviar aquest xip en el sentit que uno valore on estiga. No importa d'on vens, no importa quan te quedes, no importa on te'n vas. Al remate, si jo visc en un determinat lloc, en aquest moment la qualitat de vida que jo necessitaria és esta. Que els mitjans de comunicació se dirigeixen a un públic molt generalista i les seues dinàmiques per a transmetre la informació estan basades en fer uns continguts molt atractius, a través de titulars cridaners. Aleshores, sovint, la cultura del territori requereix un relat molt més relaxat, un relat molt més profund, que pot xocar amb aquesta idea d'un titular un poc més sensacionalista. Aleshores, jo crec que el que hem de fer és, d'alguna manera, aproximar-nos als mitjans de comunicació i fer-los entendre que se poden donar bons titulars i bons continguts també periodísticamente interesantes. Los Salvemos han sido una muy buena noticia. Los Salvemos han sido un intento de sectores minoritarios de la sociedad organizada, de manera autónoma, más sensibles a lo que estaba ocurriendo, a las malas prácticas que estaban ocurriendo con determinadas políticas con un fuerte impacto territorial. Los Salvemos son la expresión de sectores de la ciudadanía que intentaban expresar en público que no íbamos en la buena dirección. Nosaltres des de la càtedra el que s'interessa és dotar d'una cultura territorial en el sentit de poder fer que els xicons, els xavals, les xavales pogueren tindre una idea clara del lloc on viuen, que pogueren estimar el lloc on viuen, poder prendre, diguem, una consciència de què és el que tenen i què és el que els agradaria tindre i com poder aconseguir-ho. Del modelo de políticas territoriales basada en grandes proyectos, en grandes eventos, en poco respeto por el territorio, por el litoral, en ausencia de pensamiento estratégico, de pensamiento de qué hacer con regiones metropolitanas. Quiero pensar que va en una dirección diferente, más respetuosa con estos valores que yo he asignado al territorio en origen. Y así quiero seguir pensando que será en la escala regional y en la escala local.
y quiero pensar que en 10 años, por lo menos en los 4 años próximos, la dirección de ese gran transatlántico irá en esta dirección. Pero esto no me impide ser crítico con grandes lagunas. Por ejemplo, seguimos sin pensar en clave metropolitana. Por ejemplo, seguimos sin... los poderes públicos siguen sin abordar con claridad lo que para mí es una emergencia social de primer orden, la vivienda. Por ejemplo, sigue sin abordarse con claridad la movilidad metropolitana. Por ejemplo, los planes territoriales tienen una componente muy de ordenación del territorio, pero no de gobierno del territorio, que para mí es muy distinto. Y luego las fracturas y las desigualdades sociales, y la gran desigualdad que se está produciendo entre urbano y rural. Entonces yo creo que aquí todavía hay una agenda muy importante para el futuro, que es donde yo espero que estos 4 años en la escala regional y en la escala local los poderes públicos pongan más el acento que en los 4 años anteriores. El territori necessita que la ciutadania s'expresse per ell i diga fins ací volem aquest espai protegit i volem utilitzar-lo i volem aquest parc per als caps de setmana i volem que així se conree horta i volem implicar-nos. El problema és que aquesta societat capitalista ens ha deslligat de la natura, ens ha deslligat del territori i veiem el territori com una plataforma per a utilitzar-se, sense pensar en aquests xicotets bitxos o en aquestes xicotetes plantes que generen tanta riquesa.